Tot està per fer i tot és possible si estem junts, diu el poema que ha inspirat el títol d'aquesta secció, Tot està per fer, i que lliga amb el que va dir un altre escriptor, Eduardo Galeano. Mucha gente pequeña, en lugares pequeños, haciendo cosas pequeñas, puede cambiar el mundo. I això és el que va pensar l'equip de Guaitala. Mariona López és la impulsora d'aquest projecte. Mariona, hola, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. La Mariona és publicista, és dissenyadora, és una de les responsables de la sèrie Icones per la Diversitat, que ara comentarem, però si et sembla, Mariona, explica'ns primer què és Guaitala, què és aquesta plataforma de comunicació ètica, com sorgeix i amb quina finalitat sorgeix Guaitala. Molt bé. Guaitala neix amb l'objectiu d'ajudar els projectes amb valors, els projectes de l'economia social i solidària, a difondre el que estan fent mitjançant el disseny i la formació. És a dir, el que fem és ajudar a projectes que neixen des d'una iniciativa ètica a que expliquin millor el que fan, perquè pensem que és una forma en la qual podrem impactar, no?, i fer més canvis en aquesta societat. Heu fet fins i tot un manifest de la comunicació ètica. Què és, segons Guaitala, la comunicació ètica? Bueno, és que quan vam començar a explicar el que era Guaitala, la pregunta clàssica és què és comunicació ètica. Clar, aquí el que fem és establir una mica com ho entenem nosaltres, i una comunicació ètica sobretot el que intenta és ser molt coherent entre el que venem i el que oferim, o sigui que quan ajudem a les entitats a explicar el que fan hem d'intentar com equiparar les expectatives que generem amb el que després la gent s'hi trobarà, no?, que molts cops en el mercat capitalista hi ha moltes marques que venen molt, però després quan reps el producte doncs hi ha una mica de decepció, i sobretot també tenir en compte com estem explicant les coses. Vull dir que quan escollim una imatge, al final estem segons com podem arribar a difondre uns estereotips, a difondre uns rols, etc. No? Per tant, quan intentem, per exemple, seleccionar una foto, intentem que hi hagi una certa igualtat, no?, entre el número d'homes i de dones, que ningú estigui per davant de l'altre. Intentem, per exemple, que no apareguin productes d'un sol ús o de plàstic, és a dir, intentem que no sigui a través de la nostra imatge que difonem certes pràctiques en les quals no creiem o creiem que hauríem d'intentar evitar al màxim. Allò que va dir Galeano, no? I allò que citava jo, cosetes petites, sí, però que si sumem, poden suposar grans canvis, que sí, que tot està per fer i que hi ha noves maneres de treballar i de viure, i avui en tenim un exemple a través de Guaitala i concretament a través d'aquestes icones lliures de sexisme, aquestes icones per la diversitat, que a més vosaltres voleu posar a l'abast de tothom. És a dir, que qui vulgui se la pot descarregar o se les pot descarregar i gratuïtament també les pot fer servir. Correcte. Ara bé, han de citar d'on venen, no? Han de citar d'on surten aquestes icones. Exacte, és l'únic que demanem. Aquest és un projecte que neix també gràcies al suport i a una subvenció del Comissionat d'Economia Social i Solidària, o sigui que si no tinguéssim això potser seria més complicat oferir-ho de forma gratuïta, i també va intervindre l'associació Matriu en la part de la reflexió del projecte, no? Nosaltres som especialistes en disseny, però algú ens havia d'acompanyar per veure si el que estàvem fent tenia sentit i tenia com un suport, no? L'objectiu és intentar lluitar contra els estereotips a partir de com representem aquestes realitats, i el que ens agradaria molt és que tothom que vulgui entri a la nostra web, se les pugui descarregar, i no només descarregar-se'ls, la cosa no acaba aquí, sinó que les utilitzin, sisplau, en les seves comunicacions, en els seus projectes, fulletons, webs, a tot arreu. Perquè què representen aquestes imatges? Quantes en teniu, per cert? Quantes icones hi ha? Hem començat amb 34, jo crec que aquesta feina és infinita. Sí. Ens va costar molt decidir quines fèiem, no? Però llavors hi ha algunes que estan més enfocades en senyalètica, com per exemple hi ha una especialment que és Aquí pots alletar, que això és com una crida a que les botigues que decideixin que volen oferir aquest espai, que ho puguin declarar a la porta, no?, de la seva botiga, igual que hi ha llocs on et deixen entrar en la bicicleta, no?, declarar aquesta realitat. Hi ha altres com aquí també utilitzem la llengua de signes per visibilitzar, no?, altres realitats. I després tenim unes icones pels seients reservats, no?, com les que podríem trobar al metro, per exemple, i aquí el que intentem és com representar, o en general jo diria que en tot el projecte una de les coses que hem fet és diluir el concepte de gènere. És a dir, no ens importa si això és un home o una dona, el nostre cervell anirà directament a etiquetar, també passa això, però com a mínim no és perquè nosaltres haguem fet un esforç extrem en què es vegi si és home o és dona, és igual. Vull dir, la tasca que estigui fent aquesta persona és vàlida independentment del seu gènere, no? I això valida a més tots els gèneres i no només el binari.
I abans de crear aquestes icones, lògicament vosaltres heu observat el que es veu, el que de moment ens mostren a banys, a hospitals, a empreses. Per exemple, el gènere femení, en general, com està representat? Bueno, el clàssic és la faldilla, no? Sí. La faldilla, els Com talons... si ni tu ni jo portem faldilla, avui, per exemple. Correcte. Llavors, bueno, és una de les reivindicacions, no?, de dir, realment, el gènere femení se sent representat per una faldilla. És tot el millor que podem dir del nostre gènere, no? No n'hi ha moltes altres coses. I també sovint el problema és que passa com en el llenguatge, és a dir, el masculí és el neutre, només en els moments en què específicament es vol expressar el gènere femení, llavors es posa una faldilla, no? I això sol estar relacionat amb les tasques de cura, no? Quan hem de... No, el canviador de bebès... Sí. Bueno, moltes d'aquestes situacions que dius, bueno, tampoc caldria, per tant, representar el gènere, vull dir, per què s'ha de fer aquest esforç, no? Simplement potser en els lavabos, que això és un debat molt ampli i que de moment encara no hem atacat i ja vindrà, és on sí que sempre que hi hagin dos espais diferenciats o més de dos espais s'hauria d'identificar el gènere, no? Però bueno, això ja ho farem més endavant perquè era complexa. Ho és. Continua havent-hi moltes icones desfasades o que difonguin algun tipus de prejudicis? Home, jo crec que bastant, tot i que té molt a veure amb el concepte d'icona. Clar, la icona és un concepte molt simplificat i molt simplista, llavors quan acabes simplificant ens acabem, no?, quedant amb una sola realitat, no? Per això les nostres icones tendeixen a ser col·lectives, en quasi totes surt més d'una persona, per poder precisament mostrar diferents realitats, no? Però sí, arrosseguem com tot un imaginari visual que està molt relacionat amb aquests estereotips que existeixen a la societat, no? Queden moltes coses per fer pel que fa al llenguatge visual i pel que fa al disseny. Explica'ns, com a impulsora que ets de Guaitala, com sorgeix aquest nom. Ah, Guaitala. Doncs mira, jo el que volia trobar un nom que transmetés alguna sensació, no? I no volia relacionar-lo amb cap llengua en concret, perquè el projecte és bastant ampli i és online i vol arribar tot el més lluny que puguem, però també volia que tingués alguna d'aquí, o sigui, els que estem aquí ho entenem, per dir-ho així, no? Llavors, és Guaitala amb W, o sigui, del concepte de guaita, però li posem la W i així es converteix en un nom que és curiós, que igualment qui no entén l'expressió catalana sí que li ve com una idea de sorpresa, no? Que està molt relacionada amb l'expressió i això funciona de moment, no? Doncs per això ho hem volgut destacar i per això t'hem convidat, Mariona López, perquè funciona i esperem que funcioni durant molt de temps i que continueu treballant amb més i més icones per la diversitat. Gràcies, Mariona. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres.